Senyor Llase, sobre la cimera a l'hora de les decisions. Bueno, la veritat és que fa gràcia com formulen les preguntes, perquè una cimera nacionalista, les banyes del dimoni, ens anem a carregar el turisme de la comunitat, ens anem a carregar els concerts, ara volem la independència, tot això està molt bé de cara a la galeria, però estem parlant que es va fer una jornada en la qual prèviament s'havien fet moltes sessions de treball organitzades pel Cercle Euram, que com vostès sabran l'Ajuntament de Tavernes té un conveni de treball ja fa molt de temps i de col·laboració amb el Cercle Euram i l'Institut Ignasi Villalonga, tant en el cicle d'economia com en altres accions que parlen o que reflexionen sobre el model econòmic del nostre territori i dels territoris veïns, perquè hem de tindre en compte que els negocis transcendeixen fronteres, no es queden només en l'àmbit local o provincial o autonòmic. També tenim moltes empreses que treballen tant a Catalunya com a les Balears com a la resta de l'estat espanyol. Aleshores, qualificar d'una jornada de reflexió de com volem que siga el futur de l'economia de l'euroregió de l'arc mediterrani reconeguda per la Unió Europea, en la qual s'han proposat, s'han fet nombroses meses d'estudi, de treball comarcalitzades, en la qual l'Ajuntament de Tavernes ha participat en les assemblees fetes en Gandia, en Dénia, en Xàtiva, en Alzira, en la qual participaven diferents agents econòmics, com bé puguen ser associacions d'empresaris, associacions de comerciants, associacions del món de l'hostaleria, organismes públics, i qualificar-ho com una cimera nacionalista és demostrar que realment el que els interessa és fer demagògia i fer política de qualsevol cosa i posar etiquetes al que realment és treballar per pensar com estem funcionant, quina manera tenim de les administracions d'impulsar projectes tan importants i tan estratègics com pugui ser el corredor mediterrani, que el tenen bloquejat el govern central des de fa anys i anys i que no han pegat una passa per desbloquejar-ho i estan prioritzant altres corredors, la qual cosa està perjudicant greument l'economia i el que s'ha fet en aquesta cimera ha sigut posar damunt la taula quines són les nostres necessitats, quines són les nostres demandes i com anem a actuar davant el futur de com volem que siga l'economia i les relacions en totes les regions de l'arc mediterrani. I això és la participació en aquesta cimera. Aquesta cimera que diu vostè quan se'ns ha costat, aquest conveni de col·laboració que he explicat, que s'han fet diverses jornades, que s'han fet així també en tavernes, accions dins del cicle d'economia i diverses assemblees, i també va a redactar-se un llibre blanc en el qual van a plasmar-se totes les conclusions, han costat 800 euros a l'Ajuntament de Tavernes.